Bona tarda, secretària general de la Universitat de Lleida, degana de la Facultat de Dret i Economia de la Universitat de Lleida, magnífic rector de la Universitat Internacional de Catalunya, vicerector de la Universitat Pompeu Fabra, digníssimes autoritats, membres de la comunitat universitària, senyores i senyors, benvinguts i benvingudes a l'acte d'investidura del senyor Vicenç Navarro López com a doctor honoris causa per la nostra Universitat de Lleida. La importància i el valor que la universitat dona a aquest nomenament, que és el més alt honor que aquesta institució concedeix, es posa de manifest amb la solemnitat d'aquest acte, marcat per un ritual antic i d'un alt valor simbòlic. Tot seguit, la doctora Maria Teresa Areces, secretària general de la Universitat de Lleida, ens llegirà l'acte de nomenament del doctor honoris causa de la nostra universitat a favor del senyor Vicenç Navarro López. El Consell de Govern, en la sessió de 25 de juliol de 2012, d'acord amb els estatuts i la normativa honoris causa de la Universitat de Lleida, va aprovar per unanimitat la proposta de la Facultat de Dret i Economia d'investir el senyor Vicenç Navarro López, doctor honoris causa per la Universitat de Lleida, en reconeixement a la seva trajectòria docent i científica en l'àmbit de l'economia i per haver estat un dels divulgadors científics més destacats tant a nivell de l'Estat espanyol com a nivell internacional. Gràcies, doctor Areces. Prego al professor Pere Enciso, padrí del doctorant, que faci entrar el senyor Vicenç Navarro López. Dono la paraula al doctor Pere Enciso per tal que ens faci l'elogi dels mèrits del senyor Vicenç Navarro López. Magnífic rector de la Universitat de Lleida, secretària general, degana de la Facultat de Dret i Economia, magnífic rector de la Universitat Internacional de Catalunya, vicerrector de la Universitat Pompeu Fabra, autoritats acadèmiques i civils, claustre acadèmic, comunitat universitària, senyores i senyors.
En primer lloc, voldria agrair a la Universitat de Lleida, i focalitzo l'agraïment en el seu magnífic rector, senyor Roberto Fernández, que en el Consell de Govern del 25 de juliol del 2012 s'acordés nomenar el doctor Vicenç Navarro i López doctor honoris causa per aquesta universitat. I també voldria agrair al doctor Vicenç Navarro la seva acceptació. Aquest acte s'emmarca dins de les diferents activitats de commemoració del 25 aniversari de l'inici dels estudis de Ciències Empresarials en la Facultat de Dret, fet que implicaria allargar el nom del centre, passant-se a dir Facultat de Dret i Economia. També voldria remarcar que és el primer doctor honoris causa que concedeix la Facultat de Dret i Economia en l'àmbit de l'economia i empresa. Una de les tradicions de la universitat que paga la pena conservar és la concessió del doctorat honoris causa, l'objecte del qual és retre homenatge als mestres, a aquella gent que deixa petjada dins la professió, l'acadèmia i les persones que han llegit els seus treballs o articles o escoltat les seves classes magistrals. Em sento honorat i orgullós que la Facultat de Dret i Economia m'hagi encomanat realitzar la Laudatio del professor Vicenç Navarro. Laudatio, paraula que pretén elogiar en altí a una persona pel seu saber extraordinari. En aquesta laudatio es vol posar de manifest i honorar l'excelsitud d'una llarga trajectòria d'exercici professional, d'investigació científica i de pràctica de magisteri universitari. Sense ànim d'incomodar el doctorant, em correspon desvetllar la seva trajectòria acadèmica, el seu treball com a investigador i el seu compromís polític i social com a ciutadà, ja que l'investigador no està al marge del que passa al seu entorn. També voldria ressaltar que la seva formació i la seva docència s'han desenvolupat en un bon grapat d'universitats d'arreu del món. Però també voldria afegir que no es pot oblidar que cada vegada que alguna persona és investida com a doctor o doctora, no és solament el que es gradua qui s'honora, sinó que és tota la comunitat universitària i la pròpia societat quins al mateix temps també ho fan. Vicenç Navarro López va néixer el dia de Tots Sants de l'any 1937 a Gironella, província de Barcelona, en la plenitud de la Guerra Civil Espanyola i en els sinus d'una família republicana posteriorment represaliada. El context històric en el que un neix i creix ens condiciona com a persones. Sense ànim de ser exhaustiu, perquè el temps que disposo és limitat, sí que voldria fer un breu recorregut per la biografia del professor Navarro, mostrant la formació rebuda i l'activitat professional realitzada per poder valorar millor la seva dimensió professional i humana. La formació acadèmica que ha assolit ha estat molt àmplia i, sobretot, molt multidisciplinar, mostrant, per tant, un tret característic de la seva personalitat. I és que tots els problemes que generen en les relacions socials i les resolucions dels mateixos tenen molts punts de vista per ser estudiats i, sobretot, que afecten a persones. No són experiments de laboratori en el que la prova i l'error no tenen conseqüències, ja que en l'àmbit social els experiments repercuteixen sobre societats i, per tant, sobre les persones. Es va llicenciar amb un excel·lent en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Barcelona l'any 1961. Per raons polítiques va haver de sortir d'Espanya. Tal i com el propi professor Navarro escriu, la meva participació en la lluita antifranquista em va forçar a marxar del meu país, començant d'aquesta manera un llarg període d'absència, com el context històric sempre condiciona la vida de les persones. Va emigrar d'aquella Espanya grisa, molt grisa, repressora, arbitrària, desconfiada i poruca. Surt en el moment que s'està començant a aplicar el pla d'estabilització, punt d'inflexió de l'economia espanyola en l'inici del desenvolupament econòmic. Va marxar a Suècia, país que li ofereix una nova cultura i una nova forma de veure la vida i complementar i ampliar la seva formació. País que ja coneixia pels seus viatges en els anys 50 com anava, quan anava, com relata ell mateix, a cercar diner per la resistència antifeixista espanyola i que a la vegada li va permetre conèixer a la que és la seva senyora Aneli Holta Navarro. Va aprofitar la seva estada per realitzar estudis d'economia política a l'Institut d'Estudis d'Economia Social a la Universitat d'Estocolm els anys 63-64, tenint la sort de que el seu mentor fos el gran mestre Gunnar Myrdal,
Premi Nobel d'Economia a l'any 1974, premi concedit abans de l'hegemonia dels economistes neoliberals. El seu periple formatiu el va portar a la London School of Economics i a la Universitat d'Oxford, realitzant estudis de polítiques socials a l'any 64, complementant la formació rebuda a Suècia. Posteriorment, va realitzar estudis de postgrau d'administració en serveis mèdics i socials i d'informàtica a la Universitat d'Edimburg, a Escòcia, als anys 64-65. En aquests anys de formació, el seu interès es va centrar, tal com ell mateix manifesta, en l'anàlisi de l'estat del benestar en els països del nord d'Europa, amb l'esperança de que algun dia proper podria tornar a Espanya i ajudar al meu propi país a establir una societat solidària compromesa amb el millorament del benestar de la població. Aquest retorn no es produiria fins a l'any 1983. L'any 1965 va ser clau en la vida del professor Navarro, tal i com ell mateix reconeix. Es va iniciar una nova etapa en la meva vida. La Universitat Johns Hopkins dels Estats Units em va convidar a integrar-me en el seu cos docent, vivint i treballant en aquell país des de llavors. Se'm va oferir així l'experiència única de conèixer aquell país al integrar-me de ple en el seu món acadèmic i científic. Va assolir el doctorat de Polítiques Socials i Sanitàries a l'any 68, presentant la tesis «Utilització de les cadenes markovianes en les taules d'input-output en la planificació sanitària i social», sent tutor el professor Kerry White. L'estudi de la política sanitària serà la seva tasca de recerca més rellevant i de reconeixement internacional. Seguint el seu periple vital, a través dels seus escrits, comprovem com els esdeveniments històrics el continuen condicionant la vida. A partir de la mort del dictador general Franco, vaig tornar a Espanya convidat per diferents centres acadèmics espanyols. Va ser proposat com a catedràtic extraordinari d'Economia Aplicada per a la Universitat Complutense de Madrid a l'any 1983. Es va integrar a la vida acadèmica catalana com a catedràtic d'Economia Aplicada en la Universitat de Barcelona, al curs 1995-1996, i més tard com a catedràtic de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra, des del curs 1996-1997 fins a l'actualitat. En aquesta universitat dirigeix el programa de Polítiques Públiques i Socials, patrocinat juntament amb la Universitat Johns Hopkins des de l'any 1994. Des de l'any 2004 fins a l'actualitat, també és el director del programa conjunt entre la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat Johns Hopkins sobre política de la salut. També és professor associat de la Universitat Johns Hopkins impartint docència d'estudis polítics i polítiques públiques des de l'any 1991 fins a l'actualitat, d'on acaba d'arribar de fer la seva docència d'aquest curs. Des de la finalització i defensa de la seva tesis doctoral, ha estat treballant en més de 50 projectes de recerca, entre els quals en 42 ocasions ha estat l'investigador principal. Una característica clau de la seva activitat científica és la capacitat que ha tingut i té per organitzar i dirigir grups de treball i d'obres col·lectives, com per exemple l'Observatori Social d'Espanya, del que és director. L'àmbit del treball ha estat fonamentalment al voltant de les polítiques públiques, sobretot en el sector sanitari, però també en temes de distribució de la renda i desigualtat, realitzant els seus treballs en Estats Units, Suècia, Gran Bretanya, Espanya, per les Nacions Unides, l'Organització Mundial de la Salut i la Comissió Europea. Els premis i honors rebuts pels seus treballs arriben al mig centenar i els càrrecs d'assessor professional a associacions nacionals i internacionals estan més de 30. El volum de la seva obra és molt ampli, 36 llibres, 42 capítols de llibre, més de 200 articles en revistes científiques. Segons l'Agència d'Informació Científica Internacional de la Universitat de Pennsilvània, el professor Navarro és un dels científics espanyols més citats en la literatura científica internacional en ciències socials, que inclou ciències polítiques, economia, sociologia i altres, que en l'últim llistat publicat ocupava la cinquena posició. La seva producció en articles d'opinió en premsa i revistes de divulgació ha estat i és molt prolífic.
donat que els principals mitjans de comunicació espanyols han tendit a no publicar els seus escrits o a publicar-los molt espaiadament, la seva divulgació s'ha pogut anar fent gràcies a les edicions digitals. L'economista John Kenneth Galbraith es queixava l'any 1972 en la seva al·locució davant de l'Associació Econòmica Nord-Americana de l'allunyament de l'economista de la realitat. Retret que no li podria fer al professor Navarro, ja que els seus estudis i treballs toquen i molt la realitat del dia a dia dels països, de les societats i sobretot de les persones. Un altre aspecte que és convenient destacar és com el professor Navarro ha enfocat la recerca. Per a ell, la recerca és una responsabilitat, tal com escrivia a l'any 2000. Considero una responsabilitat important d'un investigador de la nostra realitat econòmica i social el no analitzar aquestes realitats, simplement, sinó també intentar canviar-les amb la finalitat de millorar-les. Per aquesta raó, en els meus quasi 40 anys, ara ja són 50, de vida acadèmica, he intentat sempre enriquir la meva pròpia producció de coneixement amb la vivència pràctica de dissenyar i avaluar les polítiques econòmiques i socials, tendents a millorar la qualitat de vida de la nostra ciutadania. Aquesta va ser la raó que acceptés la invitació de la senyora Hillary Clinton en 1993 per col·laborar en el seu grup de treball de reforma de la política sanitària. Amb aquest mateix plantejament i compromís, ha participat en l'assessorament a altres institucions, com per exemple les Nacions Unides, l'Organització Mundial de la Salut, i a molts governs, incloent el Govern d'Unitat Popular de Xile, el Govern cubà en la seva reforma sanitària, el Govern Socialdemòcrata suec, el Govern Socialista Espanyol i els governs trispartits i d'Entesa dels Catalans. A més, complementant l'anterior, es pot afegir les reflexions que fa el professor Juan Torres López i també acudint allí on se l'ha sol·licitat assistència, assessorament i coneixements amb una disponibilitat exemplar, generosa i pròpia solament dels veritables mestres. El professor Vicenç Navarro, tal com mostren els seus treballs, considera que l'economia o la ciència econòmica actua dins de la societat, que aquesta està formada per persones i les persones estan condicionades a l'escala de valors que ha anat desenvolupant la societat en la que conviuen. Com aquests valors i els tipus de relacions socials han anat variant al llarg de la història i en funció de les diferents decisions socials i polítiques, voluntàries o imposades, que han anat adaptant les diferents societats, la seva realitat ha anat variant en una direcció o una altra. El professor Vicenç Navarro no ha estat mai un escèptic tècnic de l'economia i no s'ha oblidat mai de que la missió de l'economista és contribuir a la satisfacció adequada de les necessitats de les persones. Per aquesta raó, l'estudi de la distribució de la renda que genera un país dins dels individus que formen una societat ha estat una de les seves principals preocupacions, juntament a com les polítiques públiques ajuden a millorar aquesta distribució entre els individus que formen part de la societat. Ha estat i és un economista preocupat en aportar solucions per corregir els problemes que té la població que forma part d'una societat. La desocupació, la pobresa, les privacions, l'Estat com a agent actiu per intentar evitar que les lleis del mercat facin més rics als rics i poder redistribuir la renda que genera una societat, per reduir la pobresa que provoca el mercat entre els segments cada vegada més amplis de la societat. Els seus escrits mostren una perseverança molt important i ens recorda constantment quins són els orígens dels nostres mals estructurals com a societat. Sense ànim de ser exhaustiu, sí que voldria indicar sobre quins eixos giren les seves reflexions i aportacions. Les persones que formen la societat és el més important i aquesta les ha de protegir. I com a ell li agrada dir, el que s'ha de preguntar no és si l'economia va bé, sinó si la població va bé. Però per poder fer això, la democràcia és fonamental. Aquesta és clau per al desenvolupament dels països.
Els governants tendiran a atendre les necessitats de la seva població, de la gent que viu en el territori. Per aquesta raó, denuncia el paper del Fons Monetari Internacional, del Banc Mundial, de l'Organització Mundial del Comerç, del Banc Central Europeu, de la Troika, de la senyora Angela Merkel i altres dirigents polítics i econòmics que estan condicionant la vida de milions de persones que no els han elegit per sufragi. Per tant, la manca de democràcia porta al subdesenvolupament social. Ha demostrat com Espanya tenia uns nivells de subdesenvolupament social molt inferior a la dels països del seu entorn durant l'etapa de la dictadura i que l'estat del benestar a Espanya no ha arribat mai a tenir els nivells de cobertura dels països del nostre entorn. Doncs els recursos destinats a les polítiques socials han estat insuficients. Un altre tema sobre el que reflexiona i escriu de forma insistent és el de la transició política espanyola. Aquesta, considera, va ser immodèlica, encara que encara hi ha estructures i normatives a modificar, fet que ha condicionat i condiciona la política econòmica que s'ha aplicat i s'aplica a Espanya. I el que també lamenta és l'oblit i la tergiversació de la història, que considera que és un enorme error polític i moral. Vinculat amb l'anterior, una altra preocupació ha estat i és la distribució de la renda, com ja s'ha indicat abans. Ha demostrat com les polítiques neoliberals han intensificat la lluita de classes. És dels pocs autors que encara utilitza aquest concepte de lluita de classes. I com deia no fa gaire l'ultramilionari Warren Buffett, i tant que existeix la lluita de classes, l'hem començat a nosaltres i de moment anem guanyant. Ha denunciat i demostrat com el neoliberalisme ha introduït un procés de dualització de la societat. Els rics més rics i els pobres en són més i amb menys ingressos. I a més ha remarcat el procés d'afebliment de la classe mitjana. En els seus estudis sobre les societats ha demostrat com les polítiques públiques d'intervenció sobre el mercat, havent-se centrat principalment en la política sanitària, serveixen per aconseguir l'equilibri social dins dels països i estalvia conflictes, a la vegada que ha denunciat les polítiques neoliberals de desregulació del mercat financer, dels mercats comercials, del mercat laboral i dels serveis públics, ja que aquestes generen l'efecte contrari, conflictes i pobresa en les societats. De la crisi econòmica no sortirem si no hi ha una major intervenció dels poders públics en la distribució de recursos cap al conjunt de la població i no cap a una minoria, sistema financer i grans fortunes. També ha treballat i reflexionat en relació a la incapacitat del model neoliberal per generar ocupació. Per aquesta raó, considera que a Espanya és molt important potenciar l'estat del benestar. Encara està molt per sota de la mitjana dels països del nostre entorn, fet que permetria reduir l'atur en 5 milions de persones. Per aconseguir l'anterior, és necessari actuar sobre els ingressos de l'Estat, reforma fiscal i, abans que res, perseguir el frau fiscal en lloc de donar-li una amnistia i aconseguir el tancament dels paradisos fiscals. La visió que té el professor Navarro respecte al paper de l'economista s'alinea en la mateixa òrbita que la que manifestava l'economista Joan Robinson. L'economista ha de combatre la ideologia que pretén que els únics valors que compten són els que poden mesurar-se en diners. Hi ha alguna cosa més que el valor monetari. Aquest és un instrument de mesura, de referència, però no ha de ser un fi en si mateix, si més no, per una societat lliure i democràtica. Una societat amb un producte interior brut per càpita molt elevat, però sense democràcia, amb injustícies socials, altes taxes de pobresa, els nivells d'atur, precarització laboral, els índexs de contaminació atmosfèrica i d'aigües, els nivells de desigualtat de gènere, etc., és una societat injusta per a la majoria dels seus ciutadans. És un model social a denunciar, a combatre i a canviar. Professor Vicenç Navarro, sobretot no deixa de fer recerca i de difondre les seves reflexions. Necessitem els seus escrits, els seus pensaments, el seu magisteri, com l'aigua i els adobs són necessaris als conreus i als arbres per créixer i donar fruits. Per molts de nosaltres és un referent necessari per tenir un,
una visió diferent a les dels trobadors i contertulians del sistema. Magnífic rector, senyor Roberto Fernández, secretari general, degana de la Facultat de Dret i Economia, doctor Vicenç Navarro, ha estat per a mi un gran honor i un repte esbossar una laudatio que necessàriament ha estat meditada i desenvolupada des de la raó i la consideració dels fets, tal com correspon als imperatius de la universitat, però que a la qual no podia deixar d'incorporar sentiments i idees que, en part i modestament, m'han estat suggerides per l'obra, la trajectòria i la dimensió personal del nostre nou doctor. Professor Vicenç Navarro, tinc l'honor de donar-li la benvinguda al claustre de doctors de la Universitat de Lleida, on vostè sap que és molt ben rebut. Moltes gràcies per la seva paciència, però sobretot per la seva activitat, per la seva identitat, per la seva militància en defensa de les persones i dels pobles, i per la seva coherència, que aquesta feina continuï tan fructífera com fins ara. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, doctor Enciso, per la seva brillant laudatio. I ara passo la paraula a la doctora Maria José Puyalto, degana de la Facultat de Dret i Economia de la nostra universitat, per tal que faci la sol·licitud formal d'incorporació al claustre de professors del senyor Vicenç Navarro. Digníssimes autoritats acadèmiques i claustrals, considerats tots els arguments i exposats tots els fets, sol·licito amb tota consideració i prego s'atorgui al senyor Vicenç Navarro López el grau de doctor honoris causa per la Universitat de Lleida. Pel claustre de la Universitat de Lleida i com a homenatge als vostres mèrits rellevants, heu estat nomenat doctor honoris causa d'aquesta universitat. Per l'autoritat que m'ha estat donada, us lliuro l'esmentat títol. I us imposo com a símbol el birret joiejat, distintiu venerat del nostre més alt magisteri. Porteu-lo. Porteu-lo per coronar els vostres estudis i mereixements. Rebeu l'anell que els antics lliuraven amb aquesta vella cerimònia com a emblema del privilegi que s'otorgava designar, segellar els dictàmens, consultes i censures que pertoquessin la vostra ciència i professor. I també els guants blancs, símbol de la puresa que han de conservar les vostres mans i que, de la mateixa manera que l'anell, són també signe de la vostra dignitat. Incorporat ja al nostre claustre, rebeu ara, doctor Vicenç Navarro López, amb nom de tots els claustrals, una abraçada de fraternitat dels qui s'honoren i es congratulen de ser els vostres germans i companys.
Prego al doctor Vicenç Navarro que pronunciï el seu discurs d'acceptació de formar part de la nostra universitat. Magnífic rector, secretari general, decana de la Facultat de Dret i Economia, doctor Pere Encisó, magnífic rector de la Universitat Internacional de Catalunya, vicerector i amic de la Pompeu Fabra, autoritats acadèmiques i civils, membres de la comunitat universitària, senyores i senyors. Moltes gràcies per l'honor que em confereixen. Si em permeten, m'agradaria fer aquest acte de celebració, que segons m'han dit és per ser una veu crítica, m'agradaria transformar aquest acte en un acte d'homenatge a totes les veus crítiques que en aquest aspecte han sigut ignorats en el nostre país. Veus crítiques que han contribuït al progrés, a la llibertat, al benestar i solidaritat del nostre poble, que ara precisament en aquest moment s'està qüestionant. I en aquest acte d'homenatge a aquestes veus, vull agrair la veu crítica dels meus pares i de la seva generació, homes i dones que en la seva joventut van participar en aquell projecte tan il·lusionant de reformar el nostre país que es deia la Segona República. Va ser la generació que va intentar transformar Catalunya i Espanya en reformes socials, laborals, econòmiques i culturals que intentaven trencar en l'enorme conservadorisme que caracteritzava les elites econòmiques, financeres i religioses que dominaven el nostre país. I entre aquelles reformes hi havia una, la d'iniciar el reconeixement de l'estat espanyol com un estat plurinacional, admetent i acceptant que Catalunya és una nació amb el dret i amb el deure de defensar la seva identitat, la seva cultura, el seu idioma, la seva personalitat i també el desig de ser nació. Cadascuna d'aquestes reformes, laborals, econòmiques, polítiques, culturals, eren uns passos cap a aquests objectius, va ser interrompuda i destruïda pel cop feixista, recolzat a nivell internacional per Hitler i Mussolini, imposant una de les dictadures més sangrants i cruels que ha existit a Europa durant aquella època. Em van tristir veure a la tornada a l'exili que els meus estudiants universitaris sabien molt poc de la història del nostre país. En realitat, semblava que creien que el dictador era un ballet de Margènit. D'una més elaborada, havia un debat dintre el món acadèmic de si aquell règim era autoritari o totalitari. En realitat, la veu convencional és que era un règim autoritari però no totalitari. Els règims totalitaris s'assumia que intentaven canviar la societat i les persones. Règims autoritaris no intentaven canviar. Quan jo arribo a l'exili, es donava per descomptat que aquell règim era un règim autoritari. Aquesta és la sabidoria convencional. Els que anem a patir aquell règim sabem que aquell règim ens volia canviar. No sols era autoritari, però era un règim totalitari. Ens afectava en tot, en quant a la llengua que parlàvem, en quant a les relacions interpersonals, en quant a la sentimentalitat, inclús en quant al comportament sexual. No podia ser més totalitari. Des de la nostra llengua, el que parlava el nostre poble, fins a les relacions interpersonals, tot estava dictat. I tot fet amb una enorme brutalitat. Els meus estudiants no sabien que per cada assassinat polític que va fer Mussolini, en Franco havia fet 10.000. Segons l'estudiador del feixisme europeu, professor Malekapis, de la Universitat de Columbia, Nova York. I va ser la generació dels meus pares la que va patir aquella enorme repressió. És a ells,
a qui el país tindria que honrar. Molts van ser assassinats, altres empresonats, molts torturats i altres expulsats. És important que els hi agraïm el seu sacrifici i els honrem. Amb especial atenció mereixen ser-ho els mestres, entre ells els meus pares, que van ser expulsats del magisteri, siguin mestres de Gironella, un poble de l'Alt Berguedà, com milers i milers de mestres. I altres que van haver d'exilar-se, com els milers i milers de catalans i espanyols que van iniciar la diàspora republicana. Molts d'ells, com els meus tiets i tietes, van iniciar el maqui francès contra els nazis. Van ser distinguts i enviats a camps de concentració nazis. És a ells i a tots els que van sobreviure aquell malson i que van continuar la seva lluita per la democràcia, per la llibertat i per la justícia, estiguessin on estiguessin. Molts d'ells, els meus tiets i tietes, van anar a Amèrica Latina, que els va rebre en els braços oberts. A ells també cal honrar-los, degut que les seves veus crítiques davant les estructures de poder dictatorial han inspirat molts en la seva vida. En els meus viatges al voltant del món, que han sigut molts viatges, he vist i saludat aquesta enorme diàspora republicana, tan oblidada a Catalunya i a Espanya. Els meus oncles i la seva generació, combatents antifeixistes a Espanya, antinazis a França, han estat oblidats en aquest país i honrats, en canvi, a França. Aquest silenci ensordidor a Catalunya i a Espanya necessita no només una veu, sinó un crit de protesta. I hem d'honrar a les generacions de l'any 50, que vam iniciar la resistència antifeixista, a les mobilitzacions als carrers, i de l'any 60 i 70, a mobilitzacions que van forçar la fi de la dictadura. Mai oblidem el que s'intenta que oblidem, que Franco va morir en el llit, però la dictadura va morir al carrer. Sense aquelles mobilitzacions liderades pel moviment obrer, la dictadura no hagués acabat. La força de les mobilitzacions va ser prou forta perquè la nomenclatura que governava l'estat feixista s'hagués d'obrir per permetre un aire fresc de reformes. Però va haver-hi un enorme desequilibri de forces en aquell moment històric anomenat transició, en el qual les forces conservadores que dominaven l'estat i la majoria dels mitjans d'informació i persuasió, mentre que les forces democràtiques liderades per les esquerres acabaven de sortir de presó o tornaven de l'exili. Era un gran desequilibri. Resultat d'aquell desequilibri es va establir una democràcia molt incompleta, amb grans limitacions a les formes de participació ciutadana en la governança del país i amb unes lleis electorals que sistemàticament han discriminat sempre les esquerres. I aquesta és la causa d'un benestar tan insuficient. Espanya i Catalunya, amb més de 30 anys amb un sistema democràtic, continuen a la cua de l'Europa social. La despesa pública social per habitant continua sent la més baixa de la Unió Europea. I això no és perquè som pobres. En realitat, Espanya ja és el 91% del nivell de riquesa dels països més rics de la Unió Europea, és a dir, de la Unió Europea dels 15. I Catalunya té ni més ni menys que el 110% d'aquella mitjana. Som més rics que el país d'Europa. I, en canvi, la despesa pública social que va atendre les necessitats quotidianes de les nostres classes populars, la sanitat, l'educació, els serveis socials, les pensions, en canvi, no estem al nivell de riquesa que tenim. La despesa pública social per habitant és només el 78% de la mitjana de la Unió Europea a Espanya i només el 82% a Catalunya. La causa d'aquest endarreriment social és la mateixa que Grècia, Portugal, Irlanda i ara Itàlia. El gran domini de les forces conservadores sobre els seus estats, que termina uns ingressos baixos a l'estat com a conseqüència d'unes polítiques fiscals regressives i un enorme fraude fiscal realitzat principalment pels sectors més adinerats de la població. Però aquest endarreriment social va acompanyat de la falta de resolució d'un altre problema greu, la no resolució del caràcter plurinacional de l'estat espanyol. I aquesta falta de resolució en aquest
ens està portant a la desintegració de l'Estat espanyol, del qual són responsables i molt en primer lloc les veus conservadores jacobines procedents del nacionalisme espanyolista, que en la seva incapacitat d'entendre que Espanya té diverses nacions està estimulant l'independentisme català i que negar el dret d'autodeterminació està estimulant el sentiment d'independència de grans sectors del poble català. No sóc partidari de la independència de Catalunya, però entenc que l'independentisme català. Defenso, com sempre vam defensar les esquerres, no només a Catalunya, sinó a Espanya, el dret d'autodeterminació a Catalunya. Això era un dret escrit en pedra en tots els programes de les esquerres espanyoles o catalanes. I en aquest aspecte el dret d'autodeterminació és el que es diu el dret de decidir. És important, no obstant això, reconèixer que aquests sentiments que mobilitzen a moltíssima gent s'estan estimulant d'una manera oportunista per ocultar l'enorme dèficit social i les polítiques d'austeritat que estan danyant les classes populars. Cal ser crític en les forces conservadores d'Espanya que estan utilitzant el nacionalisme espanyolista com a manera d'ocultar unes polítiques impopulars, les polítiques d'austeritat. L'evidència que això és així és aclaparant. Cal ser crític en aquesta realitat. Però aquí, a Catalunya, cal també ser crítics en les forces catalanes conservadores que també estan utilitzant aquests moviments de protesta, que són justos, que per amagar unes polítiques de clar tall neoliberal que estan danyant el poble català. No és només el dèficit fiscal la causa del subdesenvolupament, que existeix aquest dèficit i s'ha d'eliminar. Però el responsable de l'endarreriment social, repeteixo, no sols el dèficit fiscal, és la força i l'aliança de classes que es tradueix en aliança política en les Corts espanyoles i també en el Parlament català, entre les dretes dels dos costats de l'Ebre, el que determina l'enorme endarreriment de Catalunya i també d'Espanya. Sé que a alguns això els pot semblar un llenguatge molt polític, és científic i es pot mostrar amb dades, que aquesta és la realitat del nostre país. Bé, i aquí, des d'aquest punt de vista, trobo molt poques veus crítiques. Aquesta realitat és objectiva i molt òbvia, i en canvi, molt poques veus crítiques. En part, perquè hi ha un gran control dels fòrums on tals veus tenen dificultats per participar. I és aquí on voldria acabar fent algunes observacions sobre el projecte acadèmic i universitari. La universitat ha d'analitzar la realitat que ens envolta amb el rigor que ha de guiar sempre el projecte científic. Però l'anàlisi de la realitat ha d'incloure la motivació de canviar tal realitat. Hem de conèixer la realitat per canviar-la. És fonamental que la universitat s'independitzi del poder financer i econòmic que té tanta influència a la vida política i mediàtica del nostre país. Per aquest motiu, quan vaig tornar a casa, el meu i el nostre país, em va preocupar en gran manera, jo venia als Estats Units, que s'estava idealitzant l'acadèmia nord-americana. Veig que els mateixos col·legues i companys, que als anys 50 i 70 i 60 cridaven Yankee Go Home, envien els seus fills als Estats Units. Em sembla molt bé que els estudiants catalans i espanyols vagin als Estats Units. Els animo que ho facin, aprenguin d'aquells centres, molts d'ells excel·lents. Ara bé, em preocupa que molts quedin totalment seduïts i vegin la llum sense veure les ombres d'aquelles universitats. I molts d'ells no vegin la nova influència que el món financer i econòmic d'aquell país té en la vida acadèmica nord-americana. Aquest és un model americà que em preocupa molt que ara s'està important en aquest país. I això té costos en la credibilitat científica. L'enorme fracàs del coneixement econòmic en Estats Units, que no va prevenir la crisi financera, es deu a aquesta enorme influència dels poders financers en l'acadèmia. Avui, i acabo de tornar als Estats Units, el coneixement acadèmic en economia està en fallida, amb un enorme descrèdit. I això és resultat de la manca d'independència del món acadèmic.
Repeteixo que queda molt per aprendre i no vull que es malentengui el que estic dient. És important que els estudiants viatgin, que el cos docent viatgi, que vagin als Estats Units. Toca, és important que l'Acadèmia Catalana es basi en una filosofia de servei a les classes populars i no a les estructures de poder. Això és essencial. És essencial no sols perquè és el poble que ens paga, sinó per la credibilitat del projecte científic. Doncs el nostre servei ha de ser precisament donar a conèixer la realitat que viu el nostre poble per indicar i mostrar les intervencions encaminades a millorar el seu benestar i la seva qualitat de vida. Vull també aprofitar aquesta ocasió perquè redefinir alguns conceptes, i un d'ells és el patriotisme català. Perquè aquest és un sentiment molt noble, però també molt vulnerable a ser manipulat. Per mi, el més patriota és el que fa més per millorar la qualitat de vida d'aquells que viuen i treballen a Catalunya, i molt en particular les classes populars. Cal protestar per l'utilització de les banderes per a finalistes classistes anteposant la suposada defensa de la pàtria al benestar de la població. I aquesta observació s'aplica als dos costats de l'Ebre. Com també cal evitar l'altre extrem, en el qual, en bases a un malentès internacionalisme, la defensa de la nació catalana queda diluïda amb una homogeneïció internacional que implica la pèrdua de la nostra identitat. Cal sentir-se agermanats amb altres pobles i nacions, començant, en el nostre cas, amb aquells país que el Noi del Sucre, el gran dirigent del moviment obrer de Catalunya, va definir com les nacions i pobles d'Ibèria. Respecto aquells que potser no comparteixen aquest sentiment, molts d'ells companys i amics independistes, però que, en els quals tinc molts elements en comú. Perquè jo tampoc m'identifico en aquesta Espanya oficial que tenim. Aquesta Espanya hereva de la dictadura i d'una transició molt modèlica no és la meva Espanya. Però no abandono, i en això em diferencio els meus amics independistes, no abandono l'intent de canviar aquesta Espanya. Hi ha una altra Espanya que és possible i crec que ja està sorgint dels carrers de les poblacions d'aquest territori, en la seva protesta social, que pren lloc cada dia en tot el territori espanyol. I no abandono l'esperança tampoc que tinguem una altra Catalunya, en què aquest futur Catalunya, aquest potencial, està en aquestes manifestacions del carrer. Aquestes manifestacions als dos costats de l'Ebre es tenen que germanar, perquè s'ha de crear una nova Espanya, però també una nova Catalunya. Espero que en aquest projecte tots els acadèmics estiguem compromesos en aquesta lluita. Moltes gràcies.
Benvolgut doctor Vicenç Navarro López, la Universitat de Lleida s'enorgulleix de comptar-vos a partir d'avui entre el seu claustre de professors. I ho fa atenent als mèrits que també ha destacat el doctor Perenciso amb la seva magnífica laudatio. Però deixeu-me que destaqui allò que em sembla més rellevant des del punt de vista institucional. En primer lloc, voldria ressaltar la vostra preocupació pel rigor científic amb les ciències socials i per la vostra visió multidisciplinària del coneixement científic. Sens dubte, el doctor Navarro, seguiu amb determinació els passos del vostre admirat Gudnat Myrdal quan proclamava la necessitat d'una visió holística de l'enfocament de l'economia. Durant molts anys, ensenyant metodologia de les ciències socials, m'he trobat sovint molt a prop dels vostres principis, explicant als estudiants la màxima gramsciana que res humà ens pot ser aliè. I no tan sols per una exigència epistemològica, sinó perquè sols així arribarem a un coneixement socialment útil. En efecte, en Vicenç Navarro és un científic irreprotxable, entestat en demostrar sempre totes i cada una de les seves proposicions. I ho fa sense desmai, sense cansar-se d'haver de demostrar moltes vegades allò que és evident. La raó d'aquesta atenció al detall, del seu cartesianisme racionalista més estricte, és que, si no ho fes d'aquesta manera, no podria complir amb la missió que des de fa anys s'ha proposat: contribuir al progrés humà mitjançant el coneixement científic de la realitat. Això em porta, precisament, a altres qualitats que voldria destacar de la trajectòria del nostre nou honoris: el seu coratge i el seu compromís. I és que ha estat la determinació en construir una societat millor, més justa, equitativa, benvolent, el que ha portat a haver de defensar no tan sols els arguments que tan rigorosament construeix, sinó fins i tot el dret mateix a poder-los expressar. Massa sovint el doctor Navarro ha hagut de lluitar ja no per tal que aquells que vulguin el puguin escoltar, sinó fins i tot per la possibilitat de fer-se sentir. Sens dubte, allò que diu mereix ser escoltat i per això mateix moltes vegades és massa incòmode per a allò que ell mateix anomena l'establishment del món occidental. Perquè la seva valentia ha estat en triar, justament, els camps de batalla més difícils i els enemics més forts i poderosos. Ara bé, el seu no és un quixotisme enfrontat amb molins de vent. Els dracs que Vicenç Navarro combat cada dia són ben reals, tenen les urpes ben esmolades i els danys són ben visibles amb el nostre entorn. Darrere de la seva saviesa, del seu tarannà intel·lectual, es troba un combatent, un home amb principis i amb la determinació que cal per defensar aquests principis fins a les conseqüències que calguin, com bé ho pot demostrar la biografia magníficament il·lustrada pel doctor Enciso. El nostre honoris d'avui hagués pogut triar una vida còmoda, tot tancant-se amb la seva torre d'ivori i fer tan sols meritoris articles científics destinats al consum exclusiu de la comunitat acadèmica. Ara bé, el seu compromís l'ha portat a fer de la transmissió social del coneixement una tasca prioritària. La seva activitat de divulgació, de projecció a la societat dels avanços que fem amb el món acadèmic, ha estat el fruit, sens dubte, també d'un compromís cívic incrementable. Els universitaris faríem molt bé en prendre bona nota d'aquest esforç per expandir la ciència més enllà de les aules i dels campus.
Si el reconeixement a la seva trajectòria ja és suficient mèrit per otorgar-li el més gran homenatge acadèmic que té prevista la nostra universitat, amb la figura del nostre doctor honoris causa d'avui, s'uneix una altra qualitat que el fa encara més mereixedor del nostre reconeixement i de la nostra admiració. Aquesta qualitat no és altra que la tria del seu objecte d'estudi, el funcionament de les institucions públiques. No és cap secret que les polítiques públiques han estat al centre d'una controvèrsia intel·lectual i científica des de fa aproximadament 30 anys. I també és evident que en una situació de greu crisi econòmica com la que Europa pateix, el debat sobre el paper del sector públic s'ha anat aguditzant. Aquest rector coneix molt bé les conseqüències d'aquest panorama d'angoixa i patiment sobre les institucions públiques. Sens dubte, estem pagant un preu molt alt per les decisions de fer recaure sobre els pressupostos públics els sacrificis que calguessin per tal de resoldre una crisi que s'havia originat amb el món de l'especulació privada. En aquest context, l'obra del doctor Navarro no pot ser més pertinent en denunciar les fal·làcies, els enganys i els prejudicis que formen part de les propostes instal·lades amb els nostres establishments polítics i econòmics. I això és més important subratllar-ho amb una universitat pública com la nostra. El sector públic, i molt especialment la sanitat i l'ensenyament, fan més amb molt menys diners. Amb la seva lluita per demostrar les mentides sobre la ineficiència del sector públic, el nostre nou honoris ha demostrat com els sistemes sanitaris europeus públics donen un millor servei amb un cost molt menor que els sistemes sanitaris privats nord-americans. En el cas de la universitat, deixi'm que doni tan sols una dada. Cada euro que invertim en una universitat pública espanyola produeix gairebé 7 vegades més recerca que el mateix euro invertit en una universitat privada. És que algú realment s'imagina que un sistema universitari català completament privat sostindria una universitat de qualitat compromesa amb la recerca avançada i amb una docència d'excel·lència a Girona, a Lleida o a Tarragona? La Universitat de Lleida aporta, sens dubte, un retorn imprescindible a la societat i al territori de Lleida. Però ho fa en tant que és una institució pública que permet la creació, acumulació i distribució del capital humà. Sense una universitat pública, aquesta tasca no s'hagués fet ni amb la mateixa intensitat, ni amb la mateixa qualitat i, segons ens ha ensenyat el doctor Navarro, a un preu segurament molt més alt, un preu inabastable pels sectors socials menys afavorits. És aquesta la justícia que s'amaga amb aquest acte d'honoris causa i que, com a rector, voldria destacar amb aquestes paraules finals. Gràcies, doctor Navarro, per la qualitat i la brillantor de la seva tasca científica. Sense ella, les ombres que ens envolten serien més fosques i les amenaces més fortes. Gràcies, doctor Navarro, per la seva vocació i el seu compromís social per traslladar a la societat els coneixements de l'acadèmia, perquè amb els seus treballs de divulgació i transmissió del coneixement, vostè aconsegueix regir com a universitari, acadèmic i científic, perquè cap d'aquests papers és complet sense una veritable extensió del saber cap a la societat. Gràcies, doctor Navarro, pel seu coratge i per la seva valentia personal, per la seva voluntat de lluitar contra la barbàrie, la ignorància i el fanatisme. Gràcies per decidir actuar així vostè, perquè ens ha fet un món millor on viure i on conviure. Gràcies per lluitar per nosaltres i pels nostres projectes d'universitat pública
i democràtica. Desitjo que l'acte d'avui l'animi a continuar amb la seva importantíssima tasca i que vegi, si més no, que la comunitat universitària no sempre és injusta i amnèsica. Senyor Vicenç Navarro, benvingut al claustre de professors de la nostra universitat, que sens dubte ha de produir, a partir d'avui, una fructífera collita de col·laboracions i d'iniciatives per tal de que, com ha fet sempre, la nostra universitat sabrà treure de vostè el bon profit que té tota la seva saviesa. Abans d'acabar, vull agrair molt especialment a Unicor, cor de la Universitat de Lleida, sota la direcció de Robert Faltús, la seva participació en aquest acte i felicitar-la per les seves magnífiques interpretacions musicals. Moltes gràcies. Prego ara a tots els assistents que es posin dempeu per participar amb el cant del Gaudeamus. Gaudeamus igitur, iubes cum sumus. Gaudeamus igitur, iubes cum sumus. Cum circunda juventudem, quos forestam senectudem, nos Thank you.